Què en penseu dels veïns de dalt? Són uns pesats. Gena, que no ets tu? Què, que l'han tornat a liar els de quart? Ja està bé, tanta brometa, no? Molt macos els de dalt, molt macos. Qui tingués la seva edat i la seva passió? Dels veïns de dalt no me'n parli, que n'estic fins als nas. Els veïns de dalt és la primera obra de teatre de Cesc Gay, amb Nora Navas, Jordi Rico, Pere Arquilloé i Àgata Roca.